de veritat ho sentim. A l'aula de càstig els 4 ja. Oh, que bonic! Juli, és preciós. Una bomba! Hi ha unes càmeres de seguretat? Perdó, professor. Sí, de veritat ho sentim. A l'aula de càstigs els 4 ja. Escena 2. Ah, com pot haver passat això? Sí, què ha sigut?